Aquest any Samsung no ha presentat telèfon a Barcelona, però sí que hi ha mostrat dues tauletes noves. Una està pensada per a entorns productius. S'hi pot escriure a sobre quan la pantalla està apagada i també inclou un teclat. L'altra tauleta està més centrada en l'entreteniment i en destaca la qualitat de la pantalla, que és capaç de reproduir gairebé tots els colors que pot veure l'ull humà. Reproducen con toda fidelidad los colores que vemos en la naturaleza, hasta un 95% de esos colores. Qui sí que ho ha aprofitat per presentar telèfon nou és Huawei, que ja és el tercer fabricant de mòbils del món en volum de vendes. El P10 prioritza la fotografia, porta dues càmeres per buscar la màxima qualitat en cada foto i inclou diverses aplicacions d'edició. També han presentat un rellotge intel·ligent nou que permet fins i tot fer pagaments. Lleva un módulo de nano SIM integrado dentro del dispositivo y podéis responder llamadas, iros a correr y escuchar música sincronizada. No tenéis necesidad de llevar un teléfono conectado. Pels més nostàlgics, Nokia ha reviscut un clàssic, el model 3310, amb l'emblemàtic joc de la serp inclòs. Permet trucar, enviar missatges i navegar per internet. Això sí, a una velocitat molt més baixa del que estem acostumats. Va enfocado a los fans de Nokia y también a la gente que quiere un terminal duradero sin tener una conectividad similar a la que tienen los smartphones. I si tornem al futur, però volem mantenir un teclat físic, BlackBerry es manté ferm en aquesta aposta. El teclat del seu dispositiu també té sensors que ens permeten desplaçar-nos per la pantalla. A través de Sony ha arribat el que presenten com el telèfon ideal per capturar vídeos a càmera lenta. És capaç de fer coses com aquesta. La companyia xinesa Hisense també ha mostrat dos smartphones que volen fer-se un lloc en el mercat. Un de molt resistent i un altre que al revers té una pantalla de tinta electrònica, com les dels e-books, per llegir còmodament. Aquest altre mòbil, en canvi, prioritza la seguretat. Està pensat per a persones com ara membres del govern, famosos o responsables d'empreses que necessitin tenir comunicacions més segures. Fairphone ha vingut al mobile amb la proposta d'un telèfon més ètic. En la seva fabricació han procurat respectar les condicions laborals en tota la cadena i reduir al màxim l'impacte ambiental. També s'ha vist un prototip de mòbil que és capaç de connectar-se a la xarxa 5G. Una tecnologia que encara és a l'horitzó, però al mobile ja hem trobat aplicacions que es beneficien de l'alta velocitat de transmissió de dades. Com en aquest cas, on es pot fer servir un robot a distància amb total precisió, per exemple, en situacions com un incendi sense que el bomber hagi d'entrar al foc. O aquest cotxe que era conduït des del Congrés remotament en un circuit a 50 quilòmetres del recinte.